El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres... Vaig arribar a Montgat, acompanyat dels meus pares, a l'octubre de l'any 1956. Aquella mateixa setmana celebràvem la festa de Sant Antoni Maria Claret. Van ser els 3 primers anys de prendre consciència de la congregació i desvetllar la meva vocació missionera. Van ser una colla de joves que durant aquells anys vam rebre en aquesta casa la preparació a formar part de la congregació com a germans al servei de la comunitat i al servei de l'Evangeli. Després, el noviciat a Vic, que ja coneixia per la proximitat on vaig néixer. Més tard, torno a Montgat, venint del postulantat de Cervera. De Montgat es convertia llavors en postulantat per joves que estudiaven a la conreria. Van ser una colla d'anys amb diverses tasques que recordo els treballs a la catequesi parroquial, a les colònies d'estiu, amb una colla de feligresos compromesos que van ser un gran puntal per a aquesta missió. Sembla que sou vosaltres, sembla que us està citant. Va ser molt important el treball vocacional que la província em va encomanar, fent trobades i més trobades amb joves que cercaven els poblets de Catalunya i pujàvem a peu des de l'estació del tren per la riera Sant Jordi. La casa de Montgat s'omplia d'alegria juvenil que es contagiava. Tot el seu entorn afavoria la tasca. Alguns dels joves que hi van passar per aquesta casa han estat i són encara persones importants a la província i a altres llocs del món i del cel. Vull fer memòria del germà Àngel Roset, testimoni de treball, mentre va poder ser testimoni de pietat i fervor, intents en què ell vivia la seva vocació, amable, servicial, sempre disposat a tot i més que enamorat de Jesús, Eucaristia. La placeta davant la casa, a més d'aparcar cotxes, ens servia a les tertúlies vespertines, sempre agradables i que contribuïen a crear lligams fraterns. Ara deixem aquesta casa, però mai esborrarem de la memòria les experiències viscudes aquí i que són totes a lloança de Déu.